Doncs sí, aquí, bueno, avui parlaré sobre un tema candent, important, en la meva vida durant les últimes setmanes. I és una cosa que no tinc i que m'agradaria tenir. I no estic parlant ni d'ulls blaus ni de la nòvia, sinó que estic parlant del carnet de conduir. Resulta que l'any passat, al desembre, em vaig apuntar a una autoescola amb tota la bona fe del món per tenir el carnet a l'estiu i poder fer trompos, no? A l'estiu per allà, anar a la Costa Brava i poder fer trompos a la platja. I, I a part, així podria anar lliurement a Andorra i visitar-te. Oh, I si no visitar-te, simplement veure Andorra, que ja només per això val la pena, perquè tothom sap que Andorra és molt maco. és maquíssim. I bé, vaig començar amb el teòric, que mare meva amb el teòric, perquè et fan cada pregunta. Ara et faré una pregunta que me'n recordo, sempre me'n recordo perquè em va sortir i no la sabia. I és, Espera, jo també. a veure si la Digues, saps, digues. La pregunta es, ¿puedes circular por un carril vago con un remolque ligero de menos de 750 kilogramos de MMA? Què? Què me'n dius? S'andorra fent un català, saps, el carnet. Ah, bueno, pots circular per un carril vago amb un remolc lleuger de menys de 750 quilograms de MMA? Amb menys? Amb menys. Sí. Doncs la resposta és que no. Que menys amb el son. Però realment, o sigui, tu què me'n dius? Perquè són preguntes poc útils pel dia a dia, perquè jo els carrils vaos són com les coses del museu, que o vas expressament o no les veus. O sigui, és com un quadre. A més, amb un remolque ligero, no? Tu imagina't que un dia, just enxampa aquell dia que vas amb un remolque ligero, perquè, mira, el teu amic te l'ha deixat, perquè evidentment tu, Sí, com a no? persona normal, Clar. no tens un remolque ligero. O, bueno, almenys aquí, jo no tinc un remolque ligero. I casualment et trobes amb un carril vao, que jo no sé ni quin aspecte fan els carrils vaos. No, jo tampoc, tio. M'he quedat a quadros. És com les creences, com la religió, no? Que et diuen, bueno, et diuen que existeix i tu ja t'ho creus o no t'ho creus. Però ningú ho ha vist. Clar, clar. I seguim amb el cas. Si et trobes en aquesta situació, que és remolque ligero i carril vao, tu t'hi posaries al carril vao? Home, si està fet expressament per algo, pues sí, m'hi ficaria. A veure, si és un carril que no veig a gent i puc anar jo amb el meu cotxe i el meu remolc darrere, pues sí, aniria. Jo hi aniria, també. Clar, Perquè és no, més... no és cas... No és cas d'anar... Si és un bau, que és la vorera, que suposo que no és, No, vao serà, pues... és vehículos de alta ocupación. Home, pues sí, no? Ja, però no, o sigui, no hi pots anar. O sigui, no s'hi pot anar. No sé per què. No sé per què, perquè Suposo que tampoc he seran per vist... autobusos i camions, només. Entenc que sí, o per cotxes que vagin molt carregats, no? Per cotxes d'aquells Home, que no però... para de sortir gent. Hòstia. Típic dia que portes el compi al maletero i coses així. Clar, no? Aquell dia que surts de festa, sou sis al cotxe i fa, vinga, va, al meletero. Nosaltres tenim moltes experiències a Andorra d'això, eh? A veure, explica alguna. Pues no res, de ser sis i dir, hòstia, què fem ara? I pues, sempre ficàvem al mateix amic al maletero. L'amic ja ho acceptava. Érem sis i ell ja obria el maletero i us ficava ell sol al maletero. No li dèiem res. Com els gossos, no? Que a partir d'un cert temps ja estan assenyats. I ja estan assenyats i ja saben. No, Pobre amic, no, no? no. No, si era ell. Deia, bueno, va, pues ja vaig jo. Saps? Feia el sacrifici, ¿no? Sí, sí. Deia, oye, ya que se tiene que meter alguien, ya me quedo yo. Jo tinc una experiència també amb el carnet de conduir, que érem sis al cotxe i em van parar. Sis comptant Tornàvem l'examinador? Eh? Sis comptant l'examinador o no? O Que això ja burro ets. tenies el carnet? Aquí ja tenia el carnet, home. Ah, vale. De collons l'examinador? No, tornàvem de festa i érem sis al cotxe. Perquè si no es quedaven tirades unes nenes, que eren amigues de ma germana. I llavors estava així i començo a tirar i veig la policia i dic, merda. La policia d'Andorra. Tu, sí, home, clar. No, Vale. la d'Espanya, la Guàrdia Civil. Ui, ojo amb aquests,
Doncs em van parar. I doncs baixo a la finestra, fan bona nit, i jo bona nit, i fa, has begut? No, d'on vens? Jo, pues, de la festa major de la Cortinada. I fa, molt bé, has begut? I jo, no. I fa, molt bé. Era Mira veritat que cap no al... havies begut? No, no era veritat. Ja, Havia és que begut ja tant, comences mentint, comencem malament aquí. no, però que no havia begut tant. O sigui, és que aquí la taxa màxima d'alcohol és 0,20 Aquí a i baix. 0,5 ja és penal. Sí, és... Bueno. Hòstia, Andorra és que és 0,5, tio. O sigui, a Andorra et deixen beure més. Sí, Clar, pel fred. home, i el rècord d'Andorra amb la màxima taxa d'alcohol enregistrada està a Andorra, eh? Ah, sí, ho vaig veure, va El sortir fa rècord poc, no? mundial. Farà un mes o I va dos. ser, sí, per la quarantena. Toca't els collons, eh? Ah, sí, veritat. Sí, I de quan això, i era? érem 6 al cotxe. Hòstia, no sé quan era. Ho vaig a buscar No buscar i quan ho trobi t'ho dic. Vale, jo vaig acabar Sí, d'explicar. tu vés explicant. Això. I els de darrere, o sigui, el policia amb la llinterna i tal, mira i no... I fa, vale, va, pots continuar. I jo em vaig quedar flipant, dic, hòstia, pensava que ens pararien, ens dirien alguna cosa. I miro darrere i veig un company fotut entre... I em fiques Ui, els peus s'ha a darrere. tallat un moment, Pues s'ha allà. tallat. Em vaig quedar flipant, dic, hòstia puta, Espera, que no ens se salva. t'ha escoltat, diria. Quan has dit lo de l'amic que miraves enrere, s'ha tallat un moment. Pues que mira, he mirat cap digues. enrere, Sí? he mirat cap enrere i veia el meu amic on fiques els peus als seients de darrere, Sí. pues allà fotut com Ah, un vale, gos. allà sota. Sí. Devia ser un I amic hòstia, petit, pues normal no? que no ens parin. Eh? O sigui, era petit l'amic, en plan de mida, perquè si no allà sota... Bueno, és que no ho sé, és que no sé com acaba, és que no sé com es va fotre. Collons, amb el teu amic, eh? Era el del maletero o no? No. El del maletero estava en el seu lloc, no? Estava en el maletero. No, en aquell cas no me'n recordo. I no et van parar, No sé. llavors. O sigui, et van dir, No. pots passar. Et devien veure tan malament Sí. que van dir, mira, millor que arribi a casa i es posi a dormir. Hòstia. No, anava molt bé aquella nit. Sí, no? Home, si vas arribar bé. Sí, de puta mare vaig arribar. Doncs ho he trobat, Ho tinc aquí ja. Què? Quan era? Un conductor andorrano bate el récord mundial d'alcoholemia. T'ho posen com si fos aquí una competició. El hombre fue interceptado con una tasa de alcohol en sangre de 4,85 gramos por litro tras caer por un terraplén. O sigui, a sobre se la va fotre. Buah. Que bueno, que què menys, no? És que això és increïble, tio. 52 anys. I va ser interceptat a les 5 de la tarda. O sigui, aquest home té un problema. Sí, a les 5 de la tarda. Molt heavy. Aquest home... Bueno, un problema no. Un problema és poc. O sigui, té molts problemes. Perquè, per començar, També és... 4,85 grams per litre. Això és molt. O sigui, això són molts diners. Per començar, té un problema de salut i un problema econòmic. Se trata de un hombre de 52 años. Bueno, això tant és, no? L'edat, si té més de 18 ja això és igual. A les 17 hores. Llavors té un altre problema que és anar borratxo a les 5 de la tarda. Que clar, Sí. en plena Ara quarantena... s'ha de saber si és... Ah, clar, és que era quarantena. Clar. Bueno, però depèn, si és un cap de setmana i és un sopar d'amics i tal, un dinar d'amics... Bueno, ja. La típica barbacoa, no? Clar. Que no et vas donar compte i al final... Anava pels gels, aquest home, i... Va dir, vaig a buscar el gel. arribar. I va acabar amb el vehicle contra un mur i va caure per un terraplén. Bueno. I bufant, davant del poli. Bufant, vaja. Aire gélido devia sortir d'allà, Aire residual. Mare meva. Sí. Però bueno, tots els problemes que té aquest senyor s'anulen. Per què? Perquè ha batut el rècord. O sigui, aquest home ara mateix té un rècord mundial. Tu tens un rècord mundial? Perquè jo no el tinc. No. Doncs aquest home... És que has de ser... O sigui, aquest home es desperta cada matí dient és que tinc el rècord a l'home més borratxo del món, tio. Sí. I ara mateix pels joves és un rècord que l'has de batre. Però és que 4 grams per litre doncs és molt. Locura. 4,85, o sigui, arrodonint són 5. És que quasi 5.
Tornem a celebrar el quasi. Sí, això és un constant celebrar casis, Sí. Quasi 5, sí. Home, jo crec... Mira, posaré un aplaudiment, aplausos mucha gente aquí un altre cop, perquè jo crec que se'l mereix aquest home, Així que, aplaudiments, endavant. S'ha de saber el nom, Sí, s'ha de... Bueno, el públic està eufòric. O sigui, la mucha gente que tenim al públic està eufòrica ara mateix. No paren, tio. Aquí, és que els agrada molt celebrar els casis, Home, és que avui és un programa de quasi. Sí, és un quasi programa. Quasi segon programa. Quasi segon programa. Dir. Sí, m'agrada, Quasi segon programa. Ai, m'he oblidat de dir coses maques, tio. Ara que parlàvem d'Andorra. Que no passa res, que ja tenim un world record. És que... A veure, estem parlant d'un rècord. Per tant, ja és una cosa maca. Una cosa molt maca, Jo no sé quants rècords mundials té Andorra. Suposo que d'esquí i coses d'aquestes en deu tenir algun. Però potser estem parlant de l'únic rècord mundial andorrà que és un rècord mundial difícil de superar, realment. Home, tu que ets andorrà pots superar el rècord i dir que un andorrà ha superat el rècord andorrà. Llavors es queda a casa el títol. Clar, no? És que es queda a casa. Home, aquest rècord... A veure... És que a sobre crec que va ser un turista, tio. És que no va ser ni andorrà, va ser un turista. Ah, sí? Sí. Uah. Els russos pugen molt, pugen baix, bueno, no sé com dir-ho, saps? Però molts russos venen a Andorra i clar, pues, tu vas de bar en bar o bueno, amb els amics, saps? Te'n vas a prendre alguna cosa, bueno, ara no. Però te'n vas a prendre alguna cosa i veus el típic russo que no para de beure. Ojo, perquè estic aquí acabant de llegir la notícia i posa aquí que el rècord anterior el tenia un conductor basc. O sigui, heu destronat a un basc. Això és fort, Els bascos són homes rudos. O sigui, per un basc la taxa de la mitjana són 2 grams per litre. Hòstia. Posa, un conductor basc de 56 anys fue detenido en Francia el verano pasado con una tasa de 4,75. O sigui, pobre, perquè està just, és un final ajustat. Sí. És un triple a l'últim segon, Vull dir, l'últim cubata, l'ha fet ser rècord mundial, però no se l'arriba a prendre i s'hagués quedat simplement en l'anècdota d'haver-se l'hostiat a Andorra. També cabe recordar que la tasa máxima permitida en Andorra es de 0,8 gramos por litro para los conductores no profesionales. Home, i posa... Atenció, Escolta això. Además, según los médicos, con esa cantidad de alcohol, lo normal es que el conductor estuviese en coma etílico y que su vida corriese peligro. O sigui, a més, va superar el rècord amb una taxa que en una persona normal hagués estat en coma etílic, però el tio encara li va donar per conduir. Vull dir, aquest home és un geni. Sí. Sí. Típic que hauries d'estar mort i t'has salvat. No saps com. Sí. És que aquest tio no sé com va, no sé. És que encara no ho entenc. Jo no ho entenc. O sigui, això són molts cubates. Molts. Jo no he arribat mai a tant, Ni conduint ni sense conduir. O sigui, ni amb els peus a terra he arribat jo a la meitat de lo que duia aquest home. Home, és que amb la broma se'ns ha anat el tema i no estàs explicant la teva anècdota, Ja, doncs potser l'hauré de deixar per la setmana que ve, perquè portem ja... Un altre cop, Miquel, no ens deixis així, tio. A veure, hem dit que és un quasi programa. Puc explicar la quasi anècdota. Puc quasi explicar-ho. No, m'ha agradat aquesta. Llavors, estàvem pel teòric. Mira, el pràctic ja la setmana que ve. De moment el teòric. Està quedant entretingut. Vull dir, ens hem anat del tema, però està quedant entretingut. Sí. Llavors, el teòric, estàvem amb lo del remolque ligero i el carril vao. Jo ho tinc clar. Jo si estic just amb un remolque ligero i em trobo un carril vao... O sigui,
és com que s'alineen els astres, no? Perquè són coses que no passen mai i menys juntes. Llavors jo m'hi posaria. I si m'han de posar una multa, doncs la pago, saps? Vull dir, és d'aquelles coses que només passen un cop a la vida. Vull dir, una vez al año no hace daño. Jo m'hi poso i que sigui el que Déu vulgui. Tu què faries? T'hi posaries també, imagino. També. Jo faria igual que tu, el que has dit. Jo em poso i si m'han de parar, doncs em paren. Si t'han de Si m'han parar de és deixar igual. passar amb 6 persones... A tu ja t'han parat. Clar, a mi ja m'han parat. Jo tinc l'experiència. Jo li puc dir, a veure, policia, a mi ja m'han parat, sisplau, deixa'm passar. Sí, tu li dius i... A veure què em diuen. Jo crec que et dirien que sí, És que si et veuen amb un remolque ligero, vull dir, la policia tampoc està acostumada a veure aquest tipus de coses, saps? També, jo crec que els hi I faria per un il·lusió. carril bao, Per un carril bao. Hi ha policia en un carril bao? Jo crec que sí, hi ha un apartat de la policia especial només per allà. Però clar, llavors han d'anar més de... Vull dir, ha de ser un vehicle de policia que vagi ple, perquè si no, no és d'alta ocupació ja. En plan, el típic cotxe que va amb policia o dos, que se'n van al Maxipà a esmorzar, això no pot passar en un carril bau. Amb el SWAT van allà. Clar, han d'anar uns quants, perquè si no és il·legal també. Si no, et venen a posar la multa i els hi poses tu a ells. Els hi agafes el paper i els hi tornes, els hi dius, mira. Sí. El típic meme aquest de l'àrbitre t'ensenya la targeta groga, tu li agafes i li ensenyes a ell, tal qual. Sí, seria una cosa així. Doncs... sí, bueno, acabo amb el teòric. El pràctic no donarà temps, però ja un altre dia. Acabo amb el teòric. Us resumeixo ràpidament. Vaig aprovar el teòric a la segona, perquè a la primera vaig fer 5 fallos i encara vaig sortir content. O sigui, saps com quan un equip de segona... Nosaltres amb 5 fallos està aprovat. Però quantes preguntes són? 40. Clar, aquí són 30. Ah. O sigui, són 30 i 3 fallos. O sigui, a partir de 4 està suspès ja. Vale. Pues, saps com quan un equip de segona B juga contra el Barça? Que diuen, mira, nos han metido 5, pero llegan a venir los del primer equipo y nos meten 15. Pues sí. Aquesta era la sensació que tenia jo. Vull dir, a mi m'arriben a dir que he fet 9 fallos o 12 i m'ho crec. O sigui, encara vaig sortir content, saps? Però encara he donat la cara i ho he fet prou bé. Vale. Estava esperant el teu comentari aquí, No, tu el vas aprovar la primera, no, em sembla? El teòric? Jo tota la primera, tot. Joder. És que clar, normal que després et deixin passar. És que aprovant-ho tota la primera, a mi em pararan i em diran, bueno, suspès. Doncs em sap greu, però vens a comissaria. Bueno, i llavors el vaig aprovar la segona, amb un fallo només. Perquè clar, perfecte, la perfecció no existeix. Llavors vaig dir, doncs faig un fallo i ja està, que sigui el que Déu vulgui. I ja està, fins aquí, no em vull allargar més. Vale, no, està bé. Fet la quasi secció Miquel. La quasi secció del quasi Miquel. O sigui... Del quasi Miquel.